Jo mai haver fet una moció de censura, ni contra tu ni contra ningú. Però no vull que em posen contra l'espasa i la paret. No vull que em posen contra l'espasa i la paret. I si en el tren m'has tingut que ficar en el PP, doncs jo hasta ahí. I ja està. Però vull dir-te que la moció de censura te l'has posat tu. Tu, no te l'ha posat ningú. Perquè tu has posat el botó. Simplement dir-vos, conspiradors, que no us veureu derrotats, ens veureu més forts, gràcies a aquesta maniobra de traïdoria política al pur estil de l'extrema dreta més rància i reaccionària. Però per damunt de tot, no heu vençut. Us heu enfonsat en la vostra pròpia ignomínia i ràbia. I això el poble sapigueu que us ho farà saber. Senyor Rafael San Juan, vostè marcarà avui, sense cap dubte, una fita en la història de la democràcia d'Agres, aconseguint una alcaldia d'un ajuntament amb sols el 13% dels vots, abandonant el partit del qual ha sigut militant durant 45 anys, votat pel Partit Popular i sense ser veí del poble. Avui, alguns dels seus votants veuen que vostè els ha girat l'esquena, pactant amb el PP, i renunciant d'aquesta manera a que el seu partit tinga representació en esta corporació. I és trist, però és cert. Avui els votants del PSOE ja no tenen representant en l'Ajuntament d'Agres. A vostè li val la pena tot això per l'alcaldia? Sí. Si pot ser que no sigui candidat, si no, jo ja canvio de puesto, no? Si pot ser que no sigui candidat, però bueno, això cada un, jo no tinc res. T'has de sentar bé. Si eres nombrat alcalde. Bueno, sempre, sí. Espero treballar, deixar-me la pell per Agres i espero que Agres mos ajude, perquè mos fa falta que els funcionaris i tot el que treballa en l'Ajuntament i el poble, que és el que més interessa, i anem a veure si entre tots podem fer l'Agres que volem. L'Agres que volem. I em sap mal que quan uno apoya un govern no li importa que siga cunero o paracaidista i quan no l'apoya es parle de mala manera de les persones que ens deixem la nostra família, els nostres amics i venim a ajudar i a donar una comida. Doncs res més, espero que tinguem sort en el treball i que la gent mos ajude. Si no mos ajuda la gent, no podrem fer l'Agres que tots volen. S'alça la sessió.